El Club Natació Viladecans ha celebrat la 30a edició del Trofeu de Natació Excel·lentíssim Ajuntament de Viladecans. L'edició d'aquest any ha tingut un gust especial, ja que ha significat l'acomiadament d'en Domingo Salamó, soci fundador i president del club els últims 25 anys. Avui és el 30 aniversari del Club Natació Viladecans i fem el festival que normalment cada any se fa. El 30è aniversari del club ha sigut, i també una despedida de l'antic president, ha sigut per nosaltres un dia molt memorable. Celebrem la 30a edició d'aquest torneig de natació de Viladecans, una edició molt especial perquè, a més, comptem amb la presència del senyor Domènec Salomó, que és tota una referència de tota una vida d'esforços i dedicació a aquest esport, a aquest meravellós esport de la natació. La 30a edició ha comptat amb la participació de nedadors del Club Natació Martorell, del Club Natació Santa Eulàlia i del Club Natació Viladecans.